Avui entrevistarem en Pep Comelles Bonet. És un agent forestal i rural. Avui, en Pep, li farem unes quantes preguntes. Ens explicarà com és el seu treball, que fa, i moltes coses més. Quan vas decidir ser agent rural? Als anys 80. Ja fa molt temps. A quin any va decidir començar a estudiar agent rural? Bueno, va ser el 1985. En què consisteix la teva feina? La meva feina consisteix en vetllar perquè la natura, la protecció de la natura i vetllar per les activitats que fem els humans siguin compatibles amb aquesta natura. Per a quins boscos treballes? Per a quins boscos treballo? Caram, treballo per tots els boscos, per tots els animals, per tota la natura, però de fet la de la comarca del Berguedà. Ens pots explicar una anècdota interessant? Sí, home, i tant. Mireu, ara que acabem de passar per tu, us puc explicar una anècdota curiosa. Vosaltres sabeu en què es fan les caretes dels patumaires, veritat? Sí. Una planta que s'hi posa, la recordeu com es diu? No. No? Doncs bé, per cobrir les caretes dels plens s'hi posa una planta que es diu vidalba. La vidalba és una enfiladissa, una planta que trobem a les margeres, a tot arreu, aquí a Sant Jordi, baixant cap a Cers, en veus aquí darrere mateix de l'escola, aquí mateix. Doncs aquesta planta enfiladissa, normalment dos dies abans, el mateix dimecres de Patum o el divendres, la brigada municipal de Berga va buscar-la, l'arranca del bosc o dels marges, que és on la troben, la recullen, la porten a Baix i Ribera, on tenen tot el material per preparar els patumaires, els plens. Doncs bé, molts animals viuen en aquestes plantes. Doncs ens va passar una cosa molt curiosa, que fa dos anys, fa tres, 2009, el dissabte de Patum, ens truquen al matí, a les 9 del matí, els urbanos de Berga, la policia local, que tenien un animal molt gros recollit en una caixa. Bueno, vam anar cap allà, normalment anem a recollir animals, i nosaltres pensàvem que era un animal exòtic. Un animal exòtic són animals d'un altre continent. Normalment els animals exòtics que la gent tenen per aquí i que deixen anar pel bosc són iguanes, que són uns animals amb una cua molt llarga. I ens pensàvem que era una iguana. Quan vam arribar allà, amb una capsa de sabates, l'aixequem, veiem el que hi havia, i resulta que era un llangardaix. Un llangardaix és com una sargantana grossa, no sé si heu vist un llangardaix. I mascle, els ocelats, tenen unes taques de color blau, són verds, amb unes taques de color blau molt marcades a tota l'esquena. D'on heu tret aquest animal? Oh, ens l'han portat de la plaça Sant Pere. La plaça Sant Pere? Doncs sí, a la plaça Sant Pere, allà una sabateria, estava arraconat. I quan l'han trobat? Oh, aquest matí, a les 9 del matí. Caram, pensant, vam anar a veure la porta aquesta de la botiga aquesta i la reixa com era posada, i sabeu què va passar? Que el dia abans havia sigut divendres i al matí havia sigut oberta la botiga i a la tarda vam fer Patum infantil? Sí. I a la Patum infantil hi ha plens? Sí. Deuen portar vidalba que embolicada pel cap. Doncs us imagineu que un llangardaix que estava prenent el sol a les seves herbes en una margera van recollir tota la vidalba, es van emportar el llangardaix dintre un camió, la van posar a dintre un magatzem i quan van anar-hi els nens a vestir-se de patumaires, de plens, van enfilar i el pobre llangardaix va quedar agafat o bé a la careta o bé a la cua enmig d'uns petards, d'uns fuets que enmig d'una gentada terrible, tot nens, van començar a petar i aquell pobre llangardaix no sabia què li passava. Devia sortir disparat d'aquell ple i l'únic lloc que va trobar-se amagat va ser a davant d'aquella botiga, que encara li deu anar bategant el cor perquè estava tan excitat. D'acord. El vam recollir i el vam anar a deixar anar. Estava sencer, no tenia res. El vam portar amb més vidalbes que estigués ben tranquil·let. No sé si us ha fet gràcia aquesta anècdota. Sí, molt. Del llangardaix patumaire. Què ets, agent rural o agent forestal? Ah, mira, agent forestal són tots els que vetllem per la protecció de la natura. A Catalunya ens diem agents rurals perquè li hem volgut donar un nom més ampli, que agafés boscos i altres coses. Perquè també tenim
toquem temes de protecció d'animals, altres temes que puguin haver-hi, doncs, des de gats i gossos i tot, que no són estrictament forestals de dintre el bosc. I toquem altres coses. Per què? Doncs perquè vam voler-li donar un nom que pogués vindre més bé, perquè, de fet, jo tinc companys a la costa que treballen en temes marítims i, de fet, vosaltres heu vist mai un arbre dintre el mar? No. Doncs, aleshores, al mar el més normal és que tingués un nom que no fos tan tancat com dir forestal, i per això li deien rural, tot allò que és del món que no és ben bé urbà, tot allò que no és, diguem-ne, del món tan enquitrenat, per dir-ho d'una manera. Quants sou aquest any de gent rurals? Uf, poquets. Dic poquets perquè no som un cos molt gran. Aquest col·lectiu, aquesta gent que treballem amb això, si mires altra gent que treballen amb altres coses, com ara els bombers, els Mossos d'Esquadra, ells són milers. Nosaltres no arribem ni moltíssim menys a milers. De fet, som 500 i pocs a tot Catalunya. I al Berguedà, una dotzeneta. L'any que ve sereu més agents o menys? No hi ha previsió de que aquest cos tingui més del que ja és ara, ni molt menys. És un col·lectiu petitet i em fa l'efecte que si alguna cosa és, serà menys. Has trobat algun animal que no sigui sobreviscut? Sí. La majoria dels animals que trobem, o que la gent ens diu que els han trobat i els recollim, són animals que tenen un problema. O bé han tingut un accident, o bé han tingut un problema de malaltia. Són animals que estan indefensos ara ja, i els podem recollir. Normalment els animals que estaven capaços s'escapen, corren, fugen, marxen. Aquests que no poden fer això, que no poden fugir, que els recollim, bé perquè han tingut un accident, bé pel que sigui, molts estan ja que no han sobreviscut, es trobem morts, sí. Com quin? Moltíssims. Des d'un cérvol que ha tingut un accident per col·lisió, un vehicle a la carretera, un cabirol, els rapinyaires, a vegades amb les línies elèctriques trobem rapinyaires agafats perquè es posen a reposar damunt d'un cable elèctric i es queden cremats per la descàrrega elèctrica, o ho hem trobat animals fins i tot enverinats, que és un desastre, que és molt més lamentable. N'hem trobat moltes espècies. De fet, gairebé de totes les espècies. Potser de vegades que et quedes més impressionat és quan un curs d'aigua deixa d'haver-hi aigua de cop i tots els peixos d'aquell riu, totes les truites, tots els barbs, tots es moren per falta d'aigua o perquè l'aigua ja no té oxigen i queden tots asfixiats. Gràcies.